ja conec a Òmnium i m'interessava saber amb més detall què fan, què coses, com es pot fer per ser soci, perquè estic molt interessada a defendre tota la cultura catalana. Bé, és molt important que la gent s'apunti a Òmnium per la defensa de la llengua i la cultura catalana i animar a tirar el país endavant i defensar el que és nostre davant dels atacs que cada cop rebem. Crec que són uns objectius que pel país són interessants d'assumir i com més som, més serem, més possibilitats tindrem d'aconseguir-ho. Calen l'esforç i l'ajuda de tothom, però si no, compta més gent millor. Per mi, Òmnium és una entitat que defensa que el català estigui justament això, viu al carrer, viu als cinemes, viu a la societat, viu a través de parelles lingüístiques, a través de cursos de català, i penso que convé molt una entitat d'aquesta mena i qui s'hi afegeixi força gent, sobretot joves, si pot ser. Fer-me sòcia d'Òmnium Cultural va ser per mi oferir el meu petit granet de sorra a Catalunya, ja que Òmnium Cultural és una entitat que serveix al país, la terra i la llengua.